El sector de l'automoció a Catalunya mira cap al futur i ho fa gràcies a l'esforç de tots, de sindicats i treballadors, equips directius i govern. Aquestes han estat les paraules del president Montilla en la visita a la fàbrica SEAT de Martorell, des d'on ha comprovat de primera mà els fruits de les ajudes al sector. Després de veure el taller on es fabricarà l'Audi Q3, el cap del govern català ha explicat les noves mesures que ha aprovat avui l'executiu per reforçar el sector. Des del govern prioritzem també les polítiques socials i les inversions en aquells sectors que aporten, que poden aportar la consolidació de llocs de treball. El sector de l'automòbil, no oblidem, representa a casa nostra de l'ordre d'un 7,5% del PIB, més de 50.000 llocs de treball directes i més de 100.000 indirectes. Per això el govern ha ampliat una línia de préstecs de l'Institut Català de Finances per valor de 38 milions i ha aprovat ajudes a projectes de recerca, desenvolupament i innovació per 24 milions. Aquestes mesures s'emmarquen en el Pla de Rescat del Sector de l'Automoció 2009-2020, que ha mobilitzat gairebé 500 milions d'euros per un dels sectors més potents del país.